Esta exposició es fa per la col·laboració que tenim en la Fundació Mútua de Levante i el propi campus de la Universitat Politècnica de València, i el que hem intentat fer veure és, a banda de lo que és la cultura modernista, de l'estil modernista, que és molt particular i molt acotat dins d'una classe social molt important, hi havia al costat, d'una manera complementària, un gran desenvolupament tecnològic que es fa durant tot el segle XIX i el segle XX, però que al final, a cavall entre els dos segles, té molta importància, sobretot en les exposicions universals. Aleshores, el producte de tot això són màquines i aparells i invents que al final el que fan és canviar la vida de tota la societat, fer-nos la vida més còmoda. I tots aquests aparells, com que no tenen antecedents històrics, la forma dels propis aparells s'ha de crear de nou. I això esdevindrà en algo que els historiadors de totes aquestes coses anomenem l'estètica de la màquina, que és el peu, el suport, d'on es desenvoluparà el que són les avantguardes i la modernitat, no el modernisme. Aleshores, aquesta exposició el que vol fer és donar constància de tots aquests aparells, de tot aquest desenvolupament científic i tecnològic que es va formar al socaire d'aquest estil, que és una cosa més, per tal de no aïllar en el moment que ocorrís, perquè tot el món acaba pensant que sols existia l'art nouveau. No, hi havia altres coses i aquesta exposició pretén contar totes aquestes coses.